Hola. Doncs que encara hi ha gent que està desmuntant l'espai en què hem dinat. Hem vist que tenim aquesta capacitat d'organització ràpida i això és positiu. És positiu per fer un dinar, però també per altres coses quan cal que l'utilitzem. Primer de tot, doncs agrair a totes les persones assistents, agrair a les persones que han fet les ponències del matí, el Gerard Nogués de l'Ateneu Cooperatiu del Camp, agrair a Jesús Rodríguez de la Directa. Justament avui hem volgut plantejar aquests eixos de debat, aquest matí amb economia alternativa i també repressió i mitjans de comunicació. Perquè justament aquesta jornada està concebuda amb la finalitat d'empoderar-nos. És a dir, a partir d'aquesta organització que va néixer dels CDRs, amb tot el teixit del camp, doncs que aquesta capacitat de mobilització que hem vist des de l'inici de l'organització del referèndum, doncs ens transformi també en el debat per construir nous models de societat i posar en qüestió, evidentment, els models que tenim, perquè els models que tenim hem vist que no són els que defensen el benestar de la majoria de les persones. No? Tenim models que defensen un capitalisme, defensen, estan dominats pel feixisme. Això també és una altra de les... dels eixos amb què avui s'ha dissenyat aquesta jornada. Hi ha un feixisme que potser ja moltes persones coneixíem pròpiament, però que ara doncs, aquesta sensibilitat cap a la situació que vivim totes, veiem que aquest feixisme pot afectar a qualsevol persona, per pensar i per existir. Aleshores, el feixisme ha estat de manera transversal amb totes les ponències que avui fem. I ara aquí a la taula, doncs, també presentem uns eixos per empoderar-nos. Empoderar-nos no amb el sentit de tenir poder, sinó amb el sentit de que som persones amb capacitat d'incidir en les polítiques que volem. I aquesta capacitat avui es veu aquí a la Selva del Camp, participar amb totes les persones que estan participant d'aquesta primera jornada popular del camp. Primera, tornem a insistir, ho hem dit moltes vegades, diem primera perquè esperem que n'hi hagi més, que el camp s'empoderi, torno a insistir en el sentit d'empoderament, que no és el de poder, sinó en el de tenir força, que és la força que tenim el 99% de la societat, no? El 99% contra aquest 1% que controla, però que està apoderada del poder, dels mitjans i dels sistemes repressius. Aleshores, aquesta taula està concebuda amb tres eixos, el de l'educació, el de drets laborals i el de la repressió. Hem d'excusar que l'Armengol Gassiot, l'Armengol Gassiot sabeu que és el secretari general de la CGT, i que últimament doncs, està sol·licitat i a més afectat per també la repressió i llavors la seva agenda s'ha complicat moltíssim avui i excusa la seva presència, però ha estat impossible que vingués. I potser us plantejareu, ostres, educació, drets laborals, repressió, com es lliga tot això? I en el fons nosaltres pensem que són tres eixos que tenen molta vinculació. La Cecília Bayo, ella és mare i és membre de l'Assemblea Groga de Gràcia. Ella serà l'encarregada de fer la xerrada, la ponència sobre, o la intervenció sobre segregació escolar. Sabem que el paper també hi posava racisme, perquè també havia d'intervenir una altra persona que vinculava més, de fet està també bastant relacionat el tema de la segregació escolar i el racisme, però hi havia una altra persona que havia d'intervenir, que al final no ha pogut, que enfocava més el tema del racisme. Per tant, ella farà l'anàlisi de les diferents segregacions escolars i el fet que nosaltres, que faci que nosaltres defensem el sistema públic com l'únic sistema que pot defensar o que pot ser l'eix o l'eix vertebrador cap a la construcció d'una societat igualitària. Això no vol dir que ens posem amb el professorat de la concertada, sabem que el professorat de la concertada fa bona feina igual que el professorat de la pública, però sí que el que estem posant en qüestió és l'estructura d'aquest model públic i model concertat que en el fons privat, no? Nosaltres l'anomenem privat, que és una manera de camuflar-ho, això de dir-ho concertat.
La Cecília també ha escrit uns articles molt interessants fent l'anàlisi d'aquesta situació, on es diu l'escola pública en mans de la concertada. En comencem a parlar, us recomano la seva lectura. Un altre article, la innovació era una festa, en aquests moments que s'intenta defensar, o sigui, si des d'alguns sectors, sobretot privatitzadors, estan utilitzant l'eina de la innovació com la solució als problemes estructurals de l'escola, cosa que també posem en qüestió. I té un altre article més recent que es diu Una cohesió de fireta. Els tres molt recomanables i els podeu trobar a les xarxes. Ella, no sé si ho he dit, que també és membre de l'Assemblea Groga de Gràcia. Després, ella també és una de les participants de les jornades del debat de l'Escola Pública a Catalunya. Ja s'han fet dues jornades en les quals s'han tractat diferents, s'han analitzat diferents problemàtiques en què viu ara en aquests moments el sistema públic. L'últim va estar dedicat a la innovació i ara ja s'està preparant la següent edició, que anirà exclusivament dedicada a segregació escolar. D'altra banda, tenim la Norma Pedemonte, ella és advocada i membre de l'Arta Solidària. Ells han estat des de l'Arta Solidària, estan al capdavant de la defensa de diferents causes, que una d'elles és la del 27 i més. Justament el 27 i més és la en la que està encausada el secretari general de CGT Catalunya, però el secretari general de CGT Catalunya com a professor. També hi ha una altra persona encausada que és membre del PAS, de la Universitat Autònoma, i després hi ha 25 estudiants també encausats, per això es diu 27 i més, 27 i més perquè som totes, no? Totes les que defensarem aquesta causa. Aquí al poble, a més, estem molt sensibilitzades cap a aquest tema, perquè una de les encausades doncs, viu a la Selva del Camp. Per tant, vinculem també el fet repressiu, la norma ens parlarà de diferents de la visió repressiva i a més molt coneixedora perquè és advocada d'aquestes causes, 27 a més també porten la denúncia que hi ha contra RAN en què els hi demanen 6 anys a diferents estudiants que es van, bueno, es van fer un acte davant de la seu del PP. No sé si recordeu aquest cas, davant de la seu del PP per denunciar el fet de que no es deixés fer el referèndum i a aquestes persones els hi demana 6 anys. També són una de les, aquesta entitat Alerta Solidària ha portat el tema dels encausats del 12 d'octubre, que justament el dijous passat hi va haver un documental que es va televisar pel Canal 33, 12 d'octubre, la cultura de l'odi. I clar, quan dèiem la vinculació entre aquests tres eixos, avui ens queda penjat el de drets laborals, em sap greu perquè sempre és el gran despenjat, sembla, no, és un tema que parlem de moltes coses i sembla que els drets laborals no estan tan a l'actualitat com hi haurien d'estar, perquè cada dia en perdem més, som moltes més cada dia les precàries, les afectades, i també perdem ja perdem la noció de que els drets es defensen i de la necessitat d'organitzar-los per defensar-los, no? Hi ha hagut un desprestigi de les organitzacions sindicals, de fet amb la complicitat d'alguns sindicats grocs, però després els sindicats que són més combatius, doncs clar, cada vegada tenen, des d'allí sí que hi ha una organització clara per confrontar-ho, però hi ha un sistema mediàtic, bueno, per això també vull parlar de mitjans de comunicació i repressió, per tal d'invisibilitzar-ho, no? I llavors, clar que té vinculació tot això, tots els temes que exposem aquí. De fet, una entitat com la OCDE, l'últim informe que va treure sobre l'estat de l'educació, ja ells
no, que són els que normalment nosaltres posem en qüestió, ells mateixos afirmaven que les persones que queden excloses del sistema escolar són les persones que després queden excloses de l'accés a condicions laborals dignes, però és que a més la repressió no solament es veu per aquí, sinó després, avui en dia, amb l'educació, doncs ja veiem com està incidint a dintre les escoles, amb l'intent que hi ha que doncs no siguem, no puguem expressar el nostre esperit crític, no el puguem fomentar, a més, i clar, quan un aspecte que hauria d'estar des de les escoles, o sigui, crear ciutadania formada per després que totes ens sentíssim empoderades per poder defensar, poder viure una vida digna, doncs veiem com això avui en dia està represaliat. Aleshores, creiem que eren tres eixos claus de debat i la seva interconnexió ens feia posar-los junts aquí. Llavors, després d'aquesta introducció, ja passem a donem la paraula a la Cecília.